L'Ajuntament invertirà més de 4 milions d'euros extra en patrimoni, espai públic o en Illa Verda. Aquests diners provenen del superàvit dels comptes del consistori i es destinaran a 31 projectes adjudicats abans de finalitzar l'any. Terrassa celebrarà Sant Jordi amb més de 300 parades de llibres i roses, 162 punts de venda de roses, 86 de llibres i les restants mixtes ompliran demà dissabte els carrers de la ciutat. A la festa se sumen grups de cultura popular i corals, les biblioteques i el Museu de Terrassa. I en esports coneixerem el proper repte del Terrassa Futbol Club, que s'enfronta al Sant Feliuenc, al Municipal Les Grasses, aquest diumenge. Els dos equips, separats per només 2 punts a la classificació, necessiten la victòria per allunyar-se del fantasma del descens, quan només queden 4 jornades per acabar la competició. Què tal? Bona nit. L'Ajuntament invertirà 4,3 milions d'euros extra en patrimoni, espai públic o en Illa Verda. Aquests diners provenen del superàvit dels comptes del consistori i es destinaran a 31 projectes adjudicats abans d'acabar l'any. També s'ha presentat la reforma de l'organització municipal que ha d'estar operativa l'any 2019. Acabar l'alberg de l'antic poble de Sant Pere, solucionar els problemes estructurals de la masia de Can Casanovas, millorar la senyalització i l'asfaltat dels polígons i destinar més diners a manteniment, educació, esports i a l'anella verda. Són només uns exemples dels 31 projectes que repartiran 4.357.000 euros. És un dels punts tractats en la reunió ordinària de la Comissió Informativa de Serveis Generals i Govern Obert, celebrada aquest dijous a la tarda i que passarà pel ple de la propera setmana. La partida, en forma de crèdit extraordinari i de suplement de crèdit, prové del superàvit de l'Ajuntament de 15 milions i mig d'euros. Aquests diners, però, només es poden destinar a això, a jugar al deute o a inversions en patrimoni, espai públic o anella verda. A més, les obres s'han d'adjudicar abans del 31 de desembre. Per això es prioritzen els projectes o avantprojectes que ja estan fets per poder complir els terminis. El que ens sembla una mica greu és que se'ns imposin tota una sèrie de regles i no es deixi l'autonomia per disposar d'aquest superàvit. Entre altres coses, la reunió també ha servit per presentar el projecte de renovació de l'organització municipal als grups de l'oposició. És un tema important i, com et deia, a nosaltres ens agradaria afrontar-lo des del consens polític i des de la complicitat de la part social també de la casa, dels treballadors i treballadores. La polivalència i la motivació del personal de l'Ajuntament, així com la definició dels criteris per a la promoció interna, seran els principals punts de la reforma. És un tema complex que, de moment, diu Vega, no s'elevarà al ple. S'ha de definir el model i començar a treballar des d'ara fins a finals del 2018. La idea és aplicar els canvis a principis del 2019, clau el tinent d'alcalde. Canviant de tema, l'Ajuntament cedeix a la Generalitat un terreny per ampliar l'Institut Can Roca. Són 1.000 metres quadrats que han de permetre al centre la instal·lació de 4 mòduls més per donar cabuda a més alumnes i no haver de perdre l'espai dedicat al pati. I és que el proper curs escolar, l'Institut Can Roca s'amplia a 4 línies. L'Ajuntament cedirà a la Generalitat uns terrenys de 1.000 metres quadrats per ampliar l'Institut Can Roca en la seva ubicació actual i provisional amb mòduls prefabricats al Pla del Bon Aire. Així s'ha aprovat en Junta de Govern aquest divendres al matí. Es tracta d'un espai dedicat actualment a aparcament, al carrer Vilafranca del Penedès. Una part de les places es reubicarà. La cessió és per 2 anys i després els terrenys tornaran a ser municipals. Les obres d'adequació es faran a l'estiu. Dotar d'aquests 1.000 metres al centre permetrà la instal·lació de 4 mòduls més per donar cabuda a més alumnes i no haver de perdre l'espai dedicat al pati. Al proper curs escolar, l'Institut s'amplia 4 línies. Aquesta aprovació de la Junta de Govern de la cessió d'aquest terreny de 1.000 metres quadrats per part de l'Ajuntament a la Generalitat per fer aquesta ampliació de l'espai, del terreny i de l'ubicació de la pròpia escola, que això permetrà, crec jo, que el projecte educatiu no defalleixi. Nosaltres, com a representant de l'equip directiu i del claustre de professors de l'Institut Can Roca, agraïm moltíssim aquesta sessió,
Perquè bueno, ens ha salvat, entre cometes. Són 1.000 metres quadrats, ens quedarà un pati bastant ampli per passar aquests dos cursos que ens queden. Fet que permetrà complir una de les nostres reivindicacions més importants, ja que d'aquesta manera tots els alumnes matriculats a l'institut rebaran la formació acadèmica junts, evitant així el fantasma de la dispersió. La construcció del nou edifici de l'Institut Can Roca al carrer Fàtima ja té calendari. Les obres començaran a finals d'aquest mateix any i està previst que durin 18 mesos per poder començar a funcionar el curs 2018-2019. Per cert, que durant l'estiu també es faran les obres per instal·lar dos mòduls més a l'Institut de les Aymerigues. L'equip de govern proposarà al ple de la propera setmana desestimar el recurs de reposició presentat per l'empresa Arcasa a l'Ajuntament de Terrassa pel servei de menjador escolar. A més, posteriorment, l'empresa CERS ja ha presentat al·legacions. Els serveis jurídics municipals han analitzat els arguments presentats i han elaborat un informe tècnic concloent que no és procedent suspendre l'execució del contracte i que s'ha de desestimar el recurs. En el cas que el ple voti favorablement a la proposta del tinent d'alcalde i es desestima el recurs, l'empresa Arcasa pot optar per presentar un contenciós administratiu. En el cas que el ple voti negativament la proposta, es produirà una situació de silenci administratiu. A efectes pràctics, és una desestimació del recurs. I com en el cas anterior, Arcasa pot optar per presentar un contenciós administratiu. En cap cas, però, el procés d'execució del contracte quedarà suspès i, per tant, l'empresa CERS començarà el nou servei el curs vinent, el setembre del curs vinent. La formació política Ciutadans vol una millor informació de la mobilitat que ofereix la Unió Europea als joves terrassencs. És per això que proposarà en el ple municipal de la setmana vinent que l'Ajuntament enviï una carta informant de l'oferta formativa de la Unió Europea, de les pràctiques a l'estranger i del seu pla de garantia juvenil. Ciutadans creu que l'Ajuntament no difon prou bé entre els joves les possibilitats que dona la Unió Europea pel que fa a mobilitat internacional, pràctiques a l'estranger i voluntariat. El regidor David Aguinaga així ho ha exposat en roda de premsa a la Casa Bauman, el principal punt d'atenció juvenil de la ciutat, però al seu parer insuficient. És per això que Ciutadans proposarà al ple municipal de la setmana que ve que l'Ajuntament enviï una carta informant de l'oferta formativa de la Unió Europea i del seu pla de garantia juvenil. Este programa de garantía juvenil no solamente se implementa en Terrassa, sino que también se está implementando en distintos lugares de Cataluña y del resto de España, pero por desgracia no está teniendo la respuesta que sería necesario. Con lo cual, pues también aprovechando esta circunstancia, instamos al Ayuntamiento a que sea mucho más proactivo en su difusión. En la mateixa proposta de resolució, Ciutadans també vol que l'Ajuntament insti a la Generalitat perquè incorpori la mobilitat internacional i el coneixement d'una llengua estrangera als cicles formatius de grau superior, tal i com passa a la universitat. D'altra banda, el partit reclama que el ple torni a discutir sobre l'adjudicació del servei de menjador escolar. El grup municipal de Ciutadans creu convenient analitzar els nous informes que ha presentat l'auditoria i contrastar-ho amb les empreses. Recordem que l'adjudicació del servei està aturada en mans del Tribunal Català de Contractes del sector públic, que ha de resoldre un recurs presentat per una de les 9 empreses que concorrien al concurs. El Casal Popular Atzura ha acollit aquest dijous un col·loqui sobre la crisi de les persones migrades i refugiades per la que milers de famílies estan patint una situació d'emergència humanitària arreu de tota la Mediterrània. La xerrada ha estat organitzada per la CUP i els col·lectius que conformen el Casal Popular Atzur. Ha comptat amb la presència de la periodista Laia Altarriba, que recentment ha visitat el camp de refugiats de Lesbos. També han intervingut les activistes Gerard Marín i Cristina García, membres de la Brigada Vallès Indoveni. L'acte ha volgut ser la protesta simbòlica, la visita a la mateixa hora de Josep Anglada a la nostra ciutat, on ha presentat la delegació del seu nou partit, el Front Nacional Identitari. Per això, l'acte de la CUP ha servit per a donar a tots els refugiats la benvinguda als Països Catalans, perquè cap persona és il·legal, segons recorda la formació política. La trobada ha acabat amb un sopar. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, s'ha reunit amb el Consell de Mina Pública.
El seu president, Marià Galí, ha presentat el programa d'actes. Ara podem veure les imatges d'aquesta reunió, el programa d'actes de celebració del 175è aniversari de la companyia. Entre ells, la realització d'una exposició històrica per commemorar el seu aniversari. La reunió ha tingut lloc a la mateixa seu d'alcaldia a l'Ajuntament de Terrassa. I més reunions, el degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa, Ignasi Puig, ha estat rebut aquest divendres per l'alcalde Jordi Ballart. Acompanyat d'altres membres del col·legi, Puig ha explicat a Ballart els actes per celebrar la festa patronal dels advocats, la de Sant Raimon de Penyafort, que se celebraran el dia 3 de juny. Ignasi Puig va ser escollit degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa el desembre del 2014. Va substituir Miquel Samper, avui tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Indústria i Ocupació, i que inicialment havia de ser a la reunió d'aquest matí. Sí que hi era, en canvi, el tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega. L'Ajuntament acosta les institucions europees amb motiu del Dia d'Europa, que se celebra el 9 de maig. El Servei de Relacions Europees i Internacionals proposa diferents actes oberts a la ciutadania, com el que s'ha fet aquest dijous a l'Auditori Municipal, amb el concert Pinzellades d'Europa. L'Ajuntament organitza un seguit d'actes amb motiu de la commemoració del Dia d'Europa el 9 de maig, amb l'objectiu d'acostar Europa a la ciutadania. El Dia d'Europa commemora el 9 de maig de 1950, quan el ministre francès d'Afers Exteriors, Robert Schuman, va fer la declaració que va originar la creació de l'embrió de la Unió Europea, la Comunitat Europea del Carbó i l'Acer. Des del Servei de Relacions Europees i Internacionals es treballa per poder tenir presència i capacitat d'influència en els organismes i institucions on es debat i determina la legislació europea, que té incidència a nivell local. Amb motiu de la commemoració s'organitzen tot un seguit d'activitats obertes a la ciutadania, com el concert Pinzellades d'Europa de l'Orquestra Terrassa 48, que s'ha fet aquest dijous a l'Auditori Municipal. També des de l'any 2004, Terrassa celebra un acte institucional al Saló de Sessions de l'Ajuntament, amb la participació d'un expert en temes europeus per commemorar aquesta efemèride. Enguany, la ponent serà Annalisa Boni, secretària general de la xarxa Eurocities, que parlarà sobre el futur d'Europa i la importància de les ciutats. El director general del grup DAM, Enric Crous, ha fet aquest dijous una xerrada a la patronal SECOT. Crous ha explicat la història del grup cerveser més popular i de referència a Catalunya, així com el creixement de la companyia. Avui compta amb una vintena de marques, entre les que destaquen Estrella Damm, Boll Damm, Xiveca, Damm Lemon i Free Damm. En acabar la conferència del director general, hi ha hagut un tast de cervesa inèdit. El grup Damm és el tercer de l'estat en volum de vendes, per darrere dels grups Mao, Sant Miguel i Heineken. Té una quota de mercat del 25%. El Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana ja compta amb 24 membres. El seu objectiu és donar poder a la ciutadania per fer possible que el conjunt d'entitats socials i persones puguin actuar com a subjecte polític i participar en els processos de deliberació i presa de decisions. Després de la seva creació el novembre de l'any passat, el Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana s'ha presentat als mitjans de comunicació aquest dijous al Casal Cívic de Can Aurell. L'objectiu que persegueix aquesta plataforma és donar poder a la ciutadania per fer possible que el conjunt d'entitats socials i persones en general puguin actuar com a subjecte polític i participar en els processos de deliberació i presa de decisions. De moment, 24 entitats formen part d'aquesta iniciativa. Una d'elles és la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. El seu president, Ramon Clariana, ha comentat els motius que van originar la creació del Consell. La idea sorgeix perquè la ciutadania es mou. Les necessitats van augmentant, sobretot necessitats socials, perquè d'una manera que és molt evident s'estan retrocedint en molts drets humans i socials. I hi ha moltes veus que s'aixequen, tant individual com a nivell d'entitats, que s'aixequen dient que és necessari sumar esforços. Per la seva banda, Juan Martínez, que assisteix al Consell com a representant del grup de protecció d'espais naturals de Terrassa, s'ha referit a les utilitats de l'agrupació d'entitats. La funció bàsica del Consell, diríamos, és un espacio de encuentro entre las entidades para construir complicidades, para desarrollar proyectos comunes, para desarrollar trabajo común. Diríamos que el Consell és, además,
el motor, el espacio motor de un proyecto de participación mucho más amplio que el propio Consell y las propias entidades. Un altre dels objectius proposats per l'associació és la creació d'un espai que actuï com a Parlament Ciutadà. Està previst que el Consell d'Entitats i d'Acció Ciutadana es doni a conèixer properament de manera oficial en una jornada de participació oberta a tota la ciutat. Aquest any Sant Jordi es viurà en cap de setmana. Demà dissabte les roses i els llibres tornaran a protagonitzar la diada més literària i romàntica. A Terrassa s'hi ubicaran 321 parades de venda de roses i llibres. Moltes entitats ho celebraran amb diverses activitats. La Diada de Sant Jordi compta aquest dissabte amb 321 parades autoritzades. 162 són punts de venda de roses, 86 de llibres i les restants mixtes. Per ubicació, la majoria es concentren al centre i a la Rambla, però també hi haurà parades als barris. A la Rambla de Francesc Macià, al passeig 22 de juliol o a les avingudes de l'Abat Marcet, Barcelona o Béjar. La ràdio municipal i Canal Terrassa surten al carrer amb motiu de la Diada per oferir programació en directe. Al matí s'emet el programa de ràdio El Submarí, dirigit per Mariona Tomàs, d'11 a 1. A la tarda, Oriol Carreras condueix el programa especial de televisió de 6 a 8 de la tarda. La jornada també serveix per celebrar conjuntament el 35è aniversari dels Bastoners i el 25è de la Coral de l'Institut Torre del Palau. Des de les 5 de la tarda hi ha programats concerts, ballades i cercaviles pels carrers del centre. Posteriorment, a les 8 de la tarda, la plaça Vella acull les tradicionals actuacions de les colles castelleres locals, Castellers i Minyons de Terrassa. Les biblioteques municipals resten obertes fins a les 10 de la nit per celebrar la quarta revetlla de Sant Jordi, una jornada de portes obertes, festiva i nocturna organitzada pel Departament de Cultura de la Generalitat. I el Museu de Terrassa organitza l'activitat per Sant Jordi, la llegenda del drac, adreçada a infants de 3 a 6 anys. A la Casa Alegre de Sagrera, el mateix 23 d'abril, a partir de 6:15 de la tarda. Mútua Terrassa també ha editat el seu llibre per Sant Jordi, titulat Com és la gent d'un altre país, i dirigit als infants d'entre 6 i 8 anys. Tracta la presència dels nens i nenes estrangers a les escoles. L'autor és Joan Manel Pérez, treballador social de la Triginta Salut Mental. L'acte de presentació del llibre s'ha iniciat amb el lliurament del premi als guanyadors del primer concurs de Sant Jordi destinat als familiars dels treballadors de l'entitat i als infants hospitalitzats menors de 8 anys. I us parlem ara de l'ajuda a l'entitat de l'Església Necessitada. Farà dijous una conferència sobre la persecució als cristians. Cada dia fugen de casa seva per conflictes i persecució ètnica o religiosa més de 42.000 persones, unes 30 cada minut, segons l'entitat. Cada dia fugen de casa seva per conflictes i persecució ètnica o religiosa més de 42.000 persones, unes 30 per minut. Segons l'entitat, ajuda a l'Església Necessitada. Dijous que ve, Ariadna Blanco, membre de l'entitat, farà una xerrada sobre l'islam i la persecució als cristians a les 7 de la tarda a les esglésies de Sant Pere. Segons Ajuda a l'Església Necessitada, més de 200 milions de cristians estan discriminats a causa de la seva fe i en molts casos perseguits. Principalment són règims totalitaris, nacionalismes extrems i, sobretot, el creixement de l'islamisme radical. Per exemple, en països com Sudan, Iraq, Afganistan, Aràbia Saudita, Líbia, Mali, Nigèria, Indonèsia, Somàlia, cadascun amb casuístiques diferents. A la conferència de dijous, Blanco també parlarà dels refugiats. Que estan disposats a perdonar, que és la seva terra, que és casa seva. Iraq, Síria, és terra santa pels cristians, és casa seva. I com ells estan disposats a perdre-ho tot, menys la fe. Estem trobant cristians que han deixat la seva casa, el seu cotxe, els seus calés, els seus diners, els seus amics, els seus negocis, abans de renunciar a la seva fe, perquè tenen dues opcions, o convertir-se o la mort. Ajuda a l'Església Necessitada és una fundació que ajuda els missioners i religiosos en 150 països del món, sobretot allà on hi ha pobresa, conflictes i persecució religiosa.
Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. Divendres dediquem el temps als esports per parlar del més destacat que ens espera el cap de setmana, un cap de setmana marcat per la Diada de Sant Jordi aquest dissabte i pel partit que ha de jugar al Terrassa Futbol Club diumenge a Sant Feliu de Llobregat. Joan Gutiérrez, què tal? Bona nit. Bona nit, Francesc. Hi ha Diada de Sant Jordi, però hi ha esport aquest cap de setmana i intens aquí a Terrassa. I el que tu comentes, un dels desplaçaments més complicats que li queda al Terrassa, després tindrà dos partits seguits a casa per acabar la Lliga al camp del líder del Prat. Doncs aquesta batalla per la permanència viu un nou capítol aquest diumenge al municipal Les Grasses de Sant Feliu. El Terrassa visita un Sant Feliuenc també necessitat de punts de cara a allunyar-se del fantasma del descens. El tècnic agarenc Toni Rodríguez aspira a mantenir la ratxa de les últimes 5 jornades, tot i que comptarà amb moltes baixes per aquest partit. Autèntica final la que disputaran aquest diumenge Sant Feliuenc i Terrassa Futbol Club al municipal Les Grasses. Els dos equips, separats per només 2 punts a la classificació, necessiten la victòria per allunyar-se del fantasma del descens quan només queden 4 jornades per acabar la competició. El partit es juga a les 6 de la tarda, quan ja ho hauran fet tots els rivals que lluiten també per salvar la categoria. El tècnic del Terrassa, Toni Rodríguez, considera que aquest factor afegeix encara més pressió als dos equips. Sí, això de saber els resultats dels rivals és un arma de doble filo, perquè mai se sap si és positiu o pot ser negatiu, perquè et pot afectar una mica a nivell de pressió. Nosaltres això ens ha de donar igual, perquè si aconseguim la victòria, el que passi amb els altres equips ens ha de donar igual, perquè depenem de nosaltres mateixos. En Sant Feliuenc com nosaltres ens hem trobat en una situació una mica incòmoda. És un partit molt important pels dos, perquè aquí, sobretot qui surti victoriós del partit, tindrà molt fet. El Sant Feliuenc, després de sumar 2 victòries consecutives, ve de perdre 3-2 al camp del Granollers, un altre dels equips implicats en la lluita per la permanència. Rodríguez espera un partit molt intens durant els primers minuts i on s'haurà de vigilar especialment les jugades a pilota aturada, un hàndicap ara per ara per als agarencs. Sí, l'ajuda d'estratègia ens està penalitzant moltíssim aquestes jugades, però bueno, penso que el punt que hem de tenir més en compte és que el Sant Feliuenc és un equip molt intens, sobretot els primers minuts, i no dona una pilota per perduda, t'apreta molt a dalt per no facilitar-te la sortida de pilota i bueno, amb aquestes situacions hem d'estar molt atents. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa té moltes baixes. A més del lesionat Xapi Arnau, té sancionat jugadors indiscutibles en l'11 titular, com Boniquet, Burgos i Joan Grassa. L'altre jugador amonestat és Marc Samper. Bruno Montoro Ferreiro és l'àrbitre designat per dirigir aquest transcendental partit, que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Bé, es preveu molt interessant la penúltima jornada a la Divisió d'Honor masculina i femenina d'hoquei herba, competició que es reprèn després dels compromisos internacionals de les seleccions. Al Pla del Bonaire, a 1:45 del migdia, es viurà la tornada del clàssic al Club Egara Atlètic, amb el record de la victòria 2-2 pels ratllats al partit de la primera volta. El conjunt de Patricio Quina busca defensar el lideratge aconseguit recentment davant un rival que veu amenaçada la tercera posició. En cas de derrota, els de Roger Pallarols es podrien veure superats pel Club de Campo que rep el júnior. A les Pedritxes també es viurà un derbi, el que enfrontaran el Club Deportiu Terrassa i el Club Pegara, a 1:45. Els dos equips només estan separats per 1 punt a la classificació. Les ratllades 5enes amb 23 i les vermelles 6enes amb 22. Una victòria podria acabar de definir els encreuaments pels play-offs pel títol. A la primera volta, la Gara es va imposar per 2-0. Aquest cap de setmana, els equips de waterpolo del Club Natació Terrassa afronten partits importants de Lliga. El masculí visita l'Atlètic Barceloneta i el femení el Dos Hermanes de Sevilla. Després serà el torn de la selecció espanyola. Dimarts, l'equip masculí disputa la 5ª jornada de la Lliga Mundial davant la potent Sèrbia. El partit es jugarà a 9:15 del vespre a les instal·lacions del Club Natació Barcelona.
Per aquest partit, Gavi Hernández ha convocat quatre jugadors del Terrassa, el porter Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón, ja habituals en les darreres convocatòries amb la selecció, als qui s'han d'afegir també els joves Álvaro Granados i el boia Agustí Periques. Així doncs, el Club Natació Terrassa és el segon equip que aporta més waterpolistes a aquest darrer compromís després de l'Atlètic Barceloneta amb un total de 6. D'aquí a una setmana arrenca un dels tornejos de bàsquet formatius ja habituals a la nostra ciutat, el 16è Ciutat de Terrassa de Bàsquet Femení, que organitza la Joventut Esportiva Terrassa. Aquest any hi ha menys presència d'equips d'altres comunitats autònomes, tot i que el nivell dels participants és elevat amb alguns dels clubs catalans més importants. Terrassa serà, a partir de la setmana vinent, un dels epicentres del bàsquet formatiu. La Joventut Esportiva Terrassa organitza del divendres 29 d'abril fins al diumenge 1 de maig el 16è torneig de bàsquet femení Ciutat de Terrassa en les categories mini i preinfantil. Aquest cop les dates han impedit portar més equips de fora de Catalunya com en les anteriors edicions. Només hi participen el València Bàsquet i el Pilar Valencià. L'organització, però, espera donar un nou impuls al torneig de cara a properes edicions. No han pogut venir més equips de fora, és veritat. Nosaltres intentarem l'any que ve tornar-ho a impulsar. Aquest any ha sigut una mica més difícil amb els de fora per dates i també perquè és veritat que cada vegada es fan més tornejos a nivell nacional i els equips, si han anat ja a un torneig per Setmana Santa, a vegades és més difícil que puguin tornar a desplaçar-se i econòmicament també per les famílies, i llavors és veritat que aquest any només hi ha equips de València, però nosaltres esperem tornar-li a donar, si no aquest any, l'any que ve un altre impuls. En total hi participaran 20 equips, 12 en preinfantil i 8 en mini. Tot i l'absència d'equip d'altres comunitats autònomes, el nivell de la competició serà alt, amb la participació de clubs històrics catalans com el Joventut de Badalona, l'Hospitalet o el Granollers, entre altres. I una setmana més tard del torneig de la JET, entre el 6 i el 8 de maig, serà el torn del Ciutat de Terrassa Cadet que organitza l'Esfèric i que aquest any arriba a la seva 24a edició. Ja es coneix el cartell dels equips participants. Hi haurà absències destacades, com les del Futbol Club Barcelona i el Real Madrid, però la gran novetat és el retorn d'equips estrangers a aquesta competició, concretament el PRA de la República Txeca i el conjunt lituà de la Lisai. Un any més, el Joventut de Badalona aspira a revalidar el títol aconseguit l'any passat. Els altres equips participants són l'Estudiantes, el Bàsquet Manresa, l'Hospitalet, el Tarragona i l'Esfèric. Divendres vinent es farà la presentació oficial d'un torneig que tornarà a disputar-se al pavelló de la Sagrada Família després que la passada edició s'organitzés a Can Llofresa en no estar disponible al del carrer Faraday. El concurs d'esmaixades i el de triples seran l'aperitiu a la gran final de diumenge. Una altra cita ja tradicional a la nostra ciutat és el ral·li de motos històriques que organitza l'escuderia Motor Atlètic Terrassa Hockey Club i que arriba a la seva 39a edició. Serà aquest diumenge. Com ja és tradicional, a partir de les 9 del matí, aquestes joies de les dues rodes sortiran des de Can Sales i recorreran un circuit de 100 quilòmetres, 34 d'ells cronometrats, en direcció a Navarcles. En aquest municipi del Bages finalitzarà la prova de regularitat i s'oferirà un esmorzar a tots els participants. Després, els pilots es dirigiran cap a Monistrol de Calders, Sant Llorenç Savall i Castellà del Vallès per acabar al centre de Matadepera cap a 1:15 del migdia, on les motos s'exhibiran per a tots aquells que les vulguin veure de més a prop. Allà es farà l'entrega dels premis als primers classificats de cadascuna de les 7 categories segons la data de fabricació d'aquesta motocicleta. El guanyador absolut de la competició l'any passat va ser Manel Malo, amb una Vespa 200 del 1981. Bé, unes motos que no les veiem habitualment pels carrers
de la nostra ciutat, però serà una bona oportunitat, Francesc, poder-les veure i aquest diumenge per les carreteres d'aquí del Parc Natural. El Manel Malo torna o no? No ho saps si torna el Manel Malo. El Manel Malo torna. És que faria un acudit d'aquells ja... Sí, és no... millor. Sí, ja sabem de què va. Ja sabem de què sí, va. No, sí. No, no crec que sigui tan... Deixem tan, el, deixem el futbol, que... deixem el futbol. Molta sort, bona Vinga. Diada, ens tornem, igualment. A, ens tornem a veure. Joan, bona nit. Vinga, bona nit, adéu. La programació musical de la Festa Major de Terrassa 2016 reforça l'aposta de l'Ajuntament per potenciar la música local. A hores d'ara ja són 33 els grups i artistes terrassencs inclosos en la programació, una xifra que augmentarà notablement un cop estigui tancada tota la programació d'espais més petits en la que encara s'hi està treballant. Grups com Sense Sal i Doctor Prats i la cantant Gemma Homet, protagonistes en el panorama de la música catalana amb el reconeixement del públic i la crítica, presentaran els seus treballs al Parc dels Catalans, la Plaça Vella i la Plaça Nova. És aquesta la primera vegada que es programen tants concerts de grups locals als grans escenaris musicals de la Festa Major. La Xemeneia, aquest és el nom de la nova entitat de caire cultural que s'ha presentat avui en societat. El nou col·lectiu ja ha anunciat quins seran els seus projectes inicials. Terrassa compta amb una nova entitat de caràcter cultural, popular i tradicional. Es tracta de la Xemeneia, una associació formada actualment per una dotzena de joves terrassencs que neix amb l'objectiu d'incentivar i potenciar la participació ciutadana en les festivitats locals. Bé, la Xemeneia és una entitat que estem intentant crear per fer festes a Terrassa en una arrel de la cultura popular i tradicional catalana, és a dir, agafar festes que bé s'hagin deixat de celebrar o bé no s'hagin celebrat de tots els països catalans o bé de Terrassa també, i doncs, recuperar-les o bé tornar-les a impulsar amb més força i amb més... amb una miqueta més de dinamisme, adaptada als nous temps i sobretot amb gent jove, que és el que ens interessa, com som nosaltres, que som gent jove, que el que volem és això, doncs, agafar les tradicions catalanes i les tradicions terrassenques i donar-los un nou impuls. El nou col·lectiu ja ha anunciat quins seran els seus projectes inicials. D'una banda, s'organitzaran dos cursos de gralla, un d'iniciació i un altre de perfeccionament oberts a tothom, els quals tindran lloc els dimecres a la tarda al local de l'Associació de Veïns de l'Antic Poble de Sant Pere. D'altra banda, els impulsors de la Xemeneia plantegen una propera nit de Sant Joan més festiva i participativa, donant continuïtat a l'acte de la Flama del Canigó organitzat per Òmnium amb una gran revetlla que proposen celebrar a la plaça d'Andalusia. La idea que tenim és agafar l'acte de la Flama del Canigó que es fa normalment a la plaça Vella amb la gent d'Òmnium i doncs, afegir-hi després doncs, una miqueta de sopar popular i una miqueta de revetlla, de ball, una miqueta de música també perquè puguem sortir tots al carrer i puguem fer una festa que realment sigui de tota la gent de la ciutat. L'associació ha reiterat la seva voluntat de captar nous membres i té previst celebrar un acte de presentació oficial el proper dijous al vespre al local dels Diables de Can Aurell. Durant aquesta diada de Sant Jordi, les parades del centre vendran punts de llibre de la Xemeneia a 5 euros com a font de finançament de la nova entitat. Si algun dels grups vol venir... La Terrassenc ha commemorat el 125è aniversari del primer certamen literari de la ciutat, reeditant la celebració dels Jocs Florals. Els premis literaris s'han lliurat en una gala celebrada a la Nova Jascaba. En una gala celebrada aquest dijous a la Nova Jascaba, l'Ateneu Terrassenc ha commemorat el 125è aniversari del primer certamen literari de la ciutat, reeditant la celebració dels Jocs Florals. El certamen ha estat presentat per l'escriptor Genís Cinca i ha comptat amb les actuacions del grup de radioteatre i del grup vocal Driada. Aquest últim ha interpretat el concert titulat 12 cançons catalanes, en forma d'homenatge pòstum al compositor català Manuel Oltra. El president de l'Ateneu, Josep Coromines, ha valorat de forma molt positiva tant la celebració de l'acte com el nivell dels treballs literaris presentats al concurs. Aquella tasca de fa 125 anys dona els seus fruits. Avui hi ha molts premis literaris. Terrassa és una font d'autors que es mouen en el camp de la literatura i cal rememorar que això és degut a uns homes que van viure en aquella època. El Premi de Literatura Juvenil ha estat concedit a Montse Villarés per Amigos de Aventures. Rosa Barba ha rebut l'accèssit de la Fundació Mina, mentre que el primer premi d'aquesta categoria ha estat per La nit que l'aigua va embogir, de Montse Rossinyol. En el capítol de poesia, Imma Fuster ha estat guardonada amb l'accèssit per Remor íntima i secreta. El primer premi d'aquesta disciplina s'ha concedit al poeta Pep Cortés per l'obra titulada Poesia.
Amb aquesta informació tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos, recordar-los que poden seguir tota l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet. Recordin, demà, Diada de Sant Jordi, programació especial tant a la ràdio a les 11 del matí com a la televisió, Canal Terrassa a la tarda. Que vagi bé el cap de setmana i, sobretot, demà la Diada de Sant Jordi. Bona nit.